Des de l'Agrupació de Penyes i Comissions Taurines de les Terres de l'Ebre, un cop finalitzades les festes de la Ràpita, volíem fer la nostra valoració dels fets ocorreguts durant els actes taurins que tant de rebombori han aixecat a través de les redes socials degut als vídeos que s'han anat penjant. Com tots sabem, els bous no són animals que vagin teledirigits i els aficionats que anem als bous són conscients del perill que hi ha quan intervé algun d'aquests animals. Es pot trencar una corda, un bou pot rebentar una porta i sortir a la plaça quan ningú l'està esperant, però el que ningú ha ficat en valor és la professionalitat de l'afició de la Ràpita, que ràpidament va saber resoldre una situació que era molt perillosa per a tots els participants. I gràcies a aquesta intervenció no s'ha sofert cap desgràcia personal i els animals han pogut tornar a les seves ramaderies sense cap tipus de lesió. I és curiós, no?, que tantes entitats animalistes hagin ficat el crit al cel i que ningú hagi preguntat per l'estat d'aquests animals. Nosaltres ens hem desplaçat fins a les finques per a poder-los gravar i aquí podeu veure, aquest és el bou capllaçat, l'hem ficat a càmera lenta perquè pugueu veure aquest salt que pega. Si tingués algun tipus de lesió no estiria corrent com està corrent. I aquí, aquest és el bou envolat que va sortir a la plaça quan ningú l'esperava. El podeu veure amb la seva família, amb els seus becerros, les seues vaques, pasturant tranquil·lament. Pues sí, gràcies als actes de correbous, aquestes vaques i aquests bous que participen als correbous tornen al camp, tornen amb els seus germans i les seves camades a pasturar de forma extensiva, tant de moda que ara està. I tot gràcies a aquests 15 minutets que tenen d'actuació a un carrer, a una plaça. I que si no fos pels correbous, el destí d'aquests animals seria l'escorxador. Per això em sorprèn que les entitats animalistes desitgin la mort d'aquests animals. Aprofitant tot aquest rebombori, entitats antitaurines han aprofitat per continuar venent aquest discurs que per moltes vegades que el repetisquen no té per què convertir-se en veritat, com que les Terres de l'Ebre, per exemple, no són taurines, quan tots sabem que el 85% dels municipis del Baix Ebre i el Montsià, per exemple, realitzen actes en correbous. I són aquests actes els que més gent mobilitzen amb molta diferència sobre la resta d'actes que s'organitzen, reportant un impacte econòmic a les nostres poblacions que, segons l'estudi de la URB realitzat fa pocs anys, és que per cada euro que inverteix un ajuntament en correbous, aquest retorna al municipi multiplicat per 5. O sigui que nosaltres el que fem és animar els nostres representants municipals a invertir encara una miqueta més perquè això benefici els nostres municipis. També hem pogut veure aquestes entitats demanar valentia als parlamentaris del Parlament de Catalunya per a que prohibeixin les festes en correbous. I nosaltres també els hi volem demanar valentia, però no per prohibir. A nosaltres aquesta paraula no ens agrada. Els volem demanar la valentia per a que donin llibertat als pobles per a que siguin ells qui puguin escollir quina té que ser la seva cultura. Ningú Parlament ha de dir quina cultura és bona o dolenta per a un poble. Això és feina del mateix poble i ha de ser el poble qui ha d'escollir quina és la seva cultura. Som catalans com qualsevol altre poble de Catalunya, però per disfrutar de la festa que disfrutem tenim que aguantar barbaritats com la que som torturadors, que som uns bàrbars, que som uns maltractadors, i la veritat que no, senyors. Som uns privilegiats que hem nascut a la millor terra del món i disfrutem de la millor festa del món.